en directe de la Biblioteca Marcel·lí Domingo de Tortosa, que avui commemora els 16 anys de la seva inauguració i posada en funcionament. És la biblioteca més gran de les Terres de l'Ebre i una de les referents a Catalunya en dinamització i organització d'activitats, amb molta presència a les xarxes socials i amb un impacte d'usuaris que supera la mitjana de qualsevol altra de la demarcació de Tarragona en proporció a la seva població. Ja ho veiem, que ho tenen tot engalanat i tot a punt per començar aquest aniversari que avui seguirem en directe des d'aquí, des de l'illa dels Flamencs. Per tant, hi serem en directe d'aquí uns instants per descobrir totes les activitats que s'hi estan preparant. Comença l'Illa dels Flamencs. Amb tots vosaltres, Roger Font. Què tal? Molt benvinguts a l'Illa dels Flamencs. Com dèiem, serem en directe aquí uns instants a les imatges que estàvem veient a la Biblioteca Marcel·lí Domingo de Tortosa. Podrem parlar de totes les activitats que s'hi han preparat i de com aquest centre cultural viurà aquest aniversari. De fet, parlarem de llibres, parlarem de contacontes, de contes, i tindrem aquí convidats molt especials. Però atenció, perquè Tortosa demà s'endinsa al Renaixement. Serà la inauguració que es podrà seguir en directe aquí, a Canal Terres de l'Ebre. Tot a l'Illa dels Flamencs. Comencem. Ja ho veieu, hauríem d'anar per feina perquè tenim moltes coses que descobrir. D'aquí uns instants serem en directe a la biblioteca per descobrir què s'ha preparat per aquest aniversari. Farem balanç d'aquests 16 anys, però abans volem començar el programa d'una forma molt especial. Ho vam intentar dilluns, el que passa és que treballava i, per tant, ha sigut avui dimecres. Tenim amb nosaltres un convidat molt especial que la setmana passada va estar a First Date. Ell és el Sam. Endavant, Sam. Què tal? Com estàs? Com va? Hola, Roger. Com estàs? Molt bé. Benvingut a l'Illa dels Flamencs. Merci. A veure, vas estar a First Dates, ets un dels diversos ebrencs que hi han anat i has protagonitzat alguns moments importants que s'han convertit en icones de les Terres de l'Ebre. Aquests dies, sobretot al Twitter, ara parlarem de la teva cita, però t'esperaves aquest impacte? La veritat és que no. Ja et dic, vaig gravar-la el 25 de març, vaig fer la cita, i es va emetre un 14 de juliol, uns 3 mesos i alguna cosa. I quan la vaig veure, dic, uah, tens un demà, poso un munt de comentaris al Twitter, va sortir hasta el Marc a La Vanguardia, dic, dos frases que vaig dir així es van quedar com a titulars de la cita meua. De fet, una de les frases és que a les primeres cites, o a les cites és millor no parlar ni de política ni d'esports en aquest cas, perquè parlaves, bueno, una de les preguntes que va haver al principi de la cita és si eres del Barça o no, no? Sí, la meva cita em pregunta si diu eres del Barça, i dic, pues sí. I ja va ser quan me va dir així, en forma de brometa, a posar-la a Madrid. Com t'atreveixes a anar a un programa així? Com és que decideixes apuntar-te al càsting i finalment acabar el programa? Mira, va ser un dia sopant amb els amics, un dissabte de febrer, parlant, un me diu, per què no t'apuntes a First Date? No és mala idea. Total, el dilluns, envio de matí el formulari allí a 4, faig el formulari, és un formulari bastant extens, bastantes preguntes, d'índole personal, de què busques en una parella, què acceptaries, què no acceptaries. Després penjaves 4 fotos i un bitllet, i quan penjo les fotos, m'entra un WhatsApp del programa, em diu que havia agradat molt i que els envies el vídeo pel WhatsApp. I total, una setmana després me contacten que m'havien trobat la cita i diu, gravaràs el 25 de març. I cap allà. I cap allà, que te'n vas anar amb cotxe. En cotxe. Que déu-n'hi-do, perquè per anar a Madrid amb cotxe és 500 quilòmetres. Clar. Per què decideixes anar amb cotxe? Mira, en principi tenia que anar en AVE, però el dia abans m'envia una noia del programa, m'envia un WhatsApp que tots els AVEs, a l'hora que tenia que anar jo a gravar, estaven plens. I dic, doncs tranquil·la, que jo te puc agafar el cotxe. I sí, de fet, va, doncs moltes gràcies, te paguem el viatge, desplaçament, quilometratge, i així va ser.
Tu tens 31 anys, ets aquí de Tortosa. No sé si el teu cercle d'amics... que m'ha fet molta gràcia que m'explicaves ara el moment en el que tu t'apuntes a anar a First Dates, és allò de... no hi ha valor, no?, d'anar... Aguanta'm el cubata, que ara m'apunto. I finalment hi va. Clar, i a més tenir l'impacte que has tingut aquests dies a les xarxes socials. Com és anar en aquest programa? Què és el que te trobes? Què ha sigut després d'aquesta cita que dèiem, si més 3 mesos després que hagi passat, continues en contacte amb aquesta noia? Sí, ja de quan vam acabar el programa, doncs ja ens vam donar els números d'Instagram i anàvem parlant diàriament. I anàvem comentant, bueno, per quan salimos, no sé què, t'invito a venir a Almeria, i nos conocemos i tal. I sí, la veritat és que la noia molt bé, i el programa, ja et dic, arribes allí, se grava a Sant Sebastián de los Reyes, un polígono d'allí a Madrid, i jo estava citat a les 10 del matí. Arribo allí, te porten com a un backstage, te dius ara, pues, menja si vols menjar algo, i ara et vindrà la de vestuari. A les 10 del matí per fer un sopar. A les 10 del matí per fer un sopar, que era més un esmorzar. Sí, no? No és el mateix ambient, perquè l'hora fa molt, eh? L'hora fa molt, i et dic, jo anava mig adormit de la palissa de les 5 hores en cotxe. Déu-n'hi-do. Sí, doncs ja el backstage, doncs a baix arriben els xics. Jo vaig arribar el primer, després van arribar 3 xics més que entraven. I doncs allí t'esperes, te ve la de vestuari, te fan portar 3 propostes de vestuari. Jo li vaig ensenyar la que a mi em feia goig entrar, me la va acceptar, me va planxar la camisa, l'americana, i després te ve maquillatge, te maquillen, te microfonen, i després te ve la redactora i t'explica més o menys com funciona. Que el funcionament és una cita totalment normal, natural, i l'únic condicionant que et diuen és que en un moment determinat has de traure la teua relació més important i que busques una persona. Després és lliure. És a dir, que el guió no està molt marcat ni molt escrit. No, només estes 2 pautes i després llibertat. Ja et diuen, si en un moment te quedes en blanc, els camareros que hi ha allà dins ja te diran, parla més d'això o no parles tant d'això. Però en el nostre cas no va passar. I l'ambient a la cita, què tal? L'ambient, et dic, jo, els nervis meus eren més de... Clar, la persona és una cita cegues, no saps què et trobes. Clar, i tampoc saps la reacció que tindrà. La reacció que tindrà. Jo anava amb l'expectativa molt baixa. Dic, me fotran tot el contrari que he demanat. Però no, quan vaig entrar... Jo no la vaig veure ja perquè el Carlos Sobereta agafa i jo no em vaig fixar. I no sé què em diu, me pregunta algo si me gustan los gatos, i dic sí. I llavors me va dir, pues te presento tu cita. I sí, sí, ja estava a la barra. I molt bé, la veritat, molt content. És una xica que és supermaja, podries parlar de tot, molt natural. I la veritat és que és supercontent que m'hagués tocat ella. Tu has estat participant durant molt de temps al Renaixement. Crec que enguany podràs gaudir la festa d'una altra manera. La convidaràs a que vingui al Renaixement? No sé si l'has convidat o no. Li vaig dir, però està fora. Està fora. Parlem també una mica de la vida personal del Sam, perquè Sam, tu has estat... formes part de l'Escola Municipal de Teatre de Tortosa, has estat fent musicals. De fet, personalment et vaig poder veure a La Família Adams, que per cert, enhorabona i felicitats, perquè tenim una capacitat brutal d'espectacle, i a més d'espectacle musical, que és prou complicat. Com ho portes? Perquè em consta que t'hi estàs formant i és algú que voldries treballar més profunditat, no? Sí, i tant. A mi m'agradaria molt també dedicar-m'hi. I de moment ho tinc com a hobby. I està superguai, ja et dic, surten a base de treball, d'esforç, molta complicitat amb els companys, que al final acaben sent com una família, una petita família, i d'aquí jo trobo que surt com surten. El teatre i el món de la interpretació ja porta que quan t'exposes en escenaris l'impacte, per exemple, de les xarxes es noti. Sí. La teva aparició a una televisió com 4 també ha tingut impacte a les xarxes, a part del que la gent ha escrit amb comentaris a Twitter, per exemple. Notes, la gent t'ha seguit més, t'ha bombardejat a l'any. Ja et dic, la nit que va sortir el programa, que casualment ja m'ho pensava que no el podria veure perquè estava d'un sopar, i dic, total. I ja et dic, el mòbil cremant, un munt de sol·licituds a Instagram d'amistat, m'entrava gent que no coneixia el missatge de que he visto tu cita, m'ha gustado mucho... ¿Qué acento más pronunciado tienes, el castellano? Este me l'han dit un munt de vegades. Per tant, impacte positiu, de la cita. Recordem que altres ebrencs han anat a First Dates i també han deixat grans moments. Recordem una noia de Sant Jaume que va deixar un gran comentari que també es va fer molt icònic, que es va fer molt viral a les xarxes. Sempre que anem a les Terres de l'Ebre cap a un altre lloc, deixem penjada. Sí, sí, sí. Sigui com sigui.
Mos fem veure i sí, sí. Allò que diuen marca Espanya, nosaltres marca Terres de l'Ebre. Marca Terres de l'Ebre, el Delta de l'Ebre. I fiquem reserva de la biosfera, a més, allà, pa, que surti el logo i que es vegi bé, i fiquem les Terres de l'Ebre al mapa. Sam, moltes gràcies per haver-nos acompanyat i que vagi molt bé la continuació d'aquesta cita. No sé si et podrem tornar a veure en televisió amb ella. Si convé, porta-la aquí al programa. La portarem, ja li diré, la convidem, molt bé. I la convidem també, si la coneixem amb ella. Molt bé. Gràcies, Sam. Gràcies, Roger. Gràcies. Pots quedar aquí, mentrestant. Si vols, perquè nosaltres el que farem ara és marxar cap a la biblioteca de Tortosa, on hi és el nostre company Dani Camacho, acompanyat de Ferran Jovaní, que estan ultimant detalls d'aquest aniversari. Dani Camacho, amb qui estàs acompanyat ara mateix? Els ODS, viatge nacionalista. Vale. Jo te pregunto per a mi i tu m'expliques. Sembla que no podem connectar en directe amb ells encara. Els tenim o no, companys? Sí, tenim aquí, Dani Camacho. Dani, què tal? Com estàs? Bé que ho teniu tot engalanat, per a començar aquest aniversari. Molt bé. No em sento massa bé, Roger, però estem aquí a la Biblioteca Marcelo Domingo de Tortosa perquè un dia com avui, de fa 16 anys, obria esta biblioteca. I volem parlar amb el regidor de Cultura d'aquí de l'Ajuntament de Tortosa, Enric Roig, perquè fessem una valoració d'estos 16 anys que han donat per a molt. Han donat per a molt. Jo sempre ho dic. La Biblioteca de Tortosa, Marcelo Domingo, és un gran contenedor cultural que en molts moments de la història de la ciutat recent, quan feien falta activitats culturals a la ciutat, ha sigut el gran contenedor, el gran activador. I això ha continuat. Jo des d'aquí vull felicitar a la directora de les tècniques perquè realment han estat 16 anys molt intensos i avui m'ho dia un company, diu, on vas? Diu, vaig a la biblioteca altra vegada, perquè sempre estem a la biblioteca fent actes i fent activitats. I també volia posar en valor el nom, no? Quan es va escollir el govern de l'alcalde Sabater en aquell moment, per què posar-li Marcelí Domingo? Era per fer-li un homenatge al gran ministre Ebrenc, al gran ministre de Tortosa, Marcelí Domingo, que va ser ministre d'Instrucció Pública de la República, i relacionar evidentment el que també parlàvem ara de Maria Moliner, no? L'educació va molt lligada a les biblioteques i en aquest sentit és importantíssim que les biblioteques siguin un centre educatiu complementari al que puguin ser les nostres escoles. I també a la sala de dalt hi ha un bust que es va recuperar que durant el franquisme va estar amagat i per tant per això s'ha posat este nom. I ara volem avançar aquí en primícia a Canal 3 de l'Ebre que la Biblioteca Marcelo Domingo de Tortosa ha rebut un nou premi. Sí, un nou premi. A veure, la Biblioteca Marcelo Domingo de Tortosa és poques biblioteques de Catalunya que presenta sempre el premi Maria Moliner. Maria Moliner va ser una mestra que va fundar biblioteques durant la República també i que, per tant, ens presentem per tal de presentar projectes. Aquest any hem quedat el número 20 dels 370 finalistes amb un projecte que es diu Expedicions ODS, viatge en llibres i lletres per les 5 per als 5 eixos de l'agenda 2030. Per tant, sempre la biblioteca es fa un esforç per presentar-se en aquest premi del Ministeri de Cultura en tant en quant fomenta la lectura als nostres joves. I en aquest sentit, joves i gent gran, en aquest sentit estem molt orgullosos perquè hem sigut 3 vegades finalistes, sempre som finalistes i hem guanyat 3 vegades el premi. Només hem pogut cobrar 2, diguéssim, perquè no pots repetir. Per exemple, l'any passat vam guanyar el primer premi també de tota Espanya, juntament amb 9 pobles més d'Espanya, però no pots repetir, per tant, aquest any quedat el 20. Per tant, des d'aquí, felicitar una vegada de nou l'equip de la biblioteca per presentar-se i per tindre aquesta empenta de cada any presentar-se en aquests guardons, que el que fan és donar nom i relleu i posen en valor tota aquesta sèrie d'activitats que parlàvem que incansablement organitzen la biblioteca. Marcelí Domingo. Moltíssimes gràcies, Enric Roig. Avui continuarem aquí en directe després per a veure com se celebren aquests 16 anys de la Biblioteca Marcelo Domingo de Tortosa. Les teves connexions en directe, d'aquí uns instants entenc que tindràs a la Irene i a la Rosa, que són bibliotecària i directora de la biblioteca, en tot cas serem amb elles en directe. Gràcies per haver fet aquest esforç de ser aquí en directe aquest dia tan especial, que per cert, aprofitant ara que parlem de directes, el Renaixement el seguirem en directe aquí a Canal Terres de l'Ebre demà dijous al vespre, a l'arrencada del Renaixement a les 8. Després us donarem més detalls perquè avui Maria no podrà ser amb nosaltres, perquè s'està preparant pel programa especial que farem el divendres amb algunes connexions durant el Renaixement. Però en tot cas, continuem amb el programa. Volem ara veure com Maria avui de nou ha sortit al carrer per preguntar a la gent les preguntes i els reptes que els plantegem aquí en directe. Anem a veure què pregunta avui la Maria. Crec que ha anat per Tortosa. Bona
Roger, com està anant això per aquí, els platós de la tele? Espero que estigueu passant-vos-ho superbé. Jo he sortit al carrer per parlar amb els tortosins i les tortosines a veure si van a la biblioteca i si saben quants anys fa la biblioteca Marcel·lí Domingo. Veiem-ho. Aneu a la biblioteca o què feu a la biblioteca? Jo, per exemple, estic a un campus i llavors en el campus sí que anem, però jo per si sola no sol anar. No, jo no, jo n'hi vaig gens. Anava quan eren ells molt petits, però ara ja no hi vaig gens. Més aviat agafava algun llibre, i m'agrada molt la història, però ara ja no m'hi veig poc i no... Pues no solem anar, la veritat. Bueno, iba anteriormente, si no por mi horario de trabajo que tengo, pues no me permite. Quan vaig, ara vaig a buscar llibres, abans les llegia allí, però ara me'ls emporto a casa normal. Quan és la biblioteca Marcel·lí Domingo? 16 anys. 16. Me penso que 16. 16 anys. Doncs veig que la gent coneix l'aniversari de la biblioteca. Avui dedicarem part d'aquest programa a això, però també hem de parlar de festes i per això ara anem fins a la Ràpita. Bueno, la Ràpita, com dèiem, aquest programa ha vingut a l'illa dels Flamencs. Ha vingut el Rafa, el regidor d'identitat. Rafa, com estàs? Com va? Mira, preparats ja per festes i a veure si a partir del divendres ja podem emprendre una setmaneta mitjanament com les festes que coneixíem abans, eh? Ara desglossarem una mica el que s'ha preparat per aquestes festes, unes festes que enguany seran a la Ràpita. Correcte. Només a la Ràpita, eh? Sí, sí. Que és important. I precisament et feia aquesta pregunta perquè l'altre dia em preguntaven companys aquí a la tele per què regidor d'identitat. Doncs perquè la Ràpita té la seva pròpia identitat i a més amb aquest nom que té ara el municipi viurà unes festes encara més especials, imagino, no? Pues sí, seran les primeres festes com a la Ràpita, soles, no? Sense Sant Carles. I llavors... L'altre és que, per part nostra, a part que sempre ens hem sentit rapitencs, és les primeres festes post-pandèmia i bueno, hi ha moltes ganes i hi ha moltes entitats implicades i la veritat és que esperem que siguin unes molt bones festes. Què és el que heu preparat? Quan comencen aquestes festes? Bueno, comencem a ser divendres. Comencem a ser divendres en la tirada de caramels i la benvinguda que es dona des del balcó de l'Ajuntament. I ja comencem en un acte nou, que és l'arrencada. ¿Vale? Vull dir, nosaltres normalment donem la benvinguda a les festes, se fa la trencada d'olles i a partir d'allí arriba el bou per a fer el bou capllaçat. Enguany el que hem fet és l'arrencada, que és com donar la benvinguda a les festes per part de les entitats. És a dir, quedem tots a la plaça del Coc o a la plaça Carles III i el que fem és que la gent, encara que no tingui cap acte, vingui allí a celebrar-ho, a donar la benvinguda, a fer la cervesa, a trobar-se amb els amics, cadascú amb la seva camiseta de colla. I és com, bueno, ja que hem estat 2 anys que han sigut unes festes tan rares, ara el que volem fer és quedar tots per a donar aquesta benvinguda. Això és un dels actes que enguany entra de nou, com també te puc dir que la xaladora, que l'any passat va ser doncs, unes actuacions al mirador del Parc de Garbí, però en totes les normatives i tot el que ens manaven, per dir-ho així, enguany la xaladora agafa tota la seva força perquè està obert a tothom, moltes entitats ne formen part, del qual cada nit porten la barra o porten les entitats, porten les activitats una entitat diferent, i això és el que ens dona també un peu diferent a provar un altre tipus d'actes festius. Després també tenim la Bombonera, que la Bombonera està baix del mirador del Parc de Garbí i és un espai on, bueno, és un espai que deu fer uns 16 per 10 metres, on se crea dins un camp o un ring on podem fer diferents concursos, des de la morra, un futbol 3x3, un bàsquet 3x3, exhibició de boxa, hollies, música, vermut... Saps? Vull dir, què intentem? Donar visibilitat a les entitats en espais nous i activitats noves. Fa un moment estàvem veient les activitats de braus, de baus que d'altres edicions de les festes, que també s'han preparat, perquè l'altre dia just entraven per dalt de la Nacional a la Ràpita i just a la dreta ja estava preparada aquesta plaça. No? Quants actes hi ha en total? Ostres, dins d'aquella plaça no els he comptat, la veritat és que no els tinc tots comptats. En total sé que és prop de més d'un centenar d'actes i sé que enguany també les entitats taurines, ja que l'any passat també va ser una plaça prefabricada, una plaça, enguany torna a ser plaça de carros i carretes, la qual cosa dona molta més visibilitat i la gent també participa més. Ja no has de treure una entrada, ja tens el teu espai, te pots fer el berenar, pots fer... El que la gent que va als carros per a veure els bous és el que ells anhelen, no? Que es pugui veure una tarda de bous fent el seu berenar o fent el seu sopar i estan tots en família o en colla, que tornem a recuperar això. Hi ha més actes de lo normal a nivell taurí perquè
ja et dic, després d'aquests anys que han sigut més light, enguany les entitats també s'han volcat molt i busquen això, de poder representar-ho el màxim possible. Tenim aquí el cartell de les festes, un cartell especial també, no? Sí, la veritat és que sempre es fa un concurs. Enguany crec que ha sigut Joel Chalé, el noi que l'ha guanyat. I bueno, veig que és un cartell molt fresc i molt ben lograt perquè ha agafat l'essència de totes les coses festives o de la majoria i ho ha impactat, ho ha marcat així en un colorido i com ha de ser, trobo que és fresquet i ja presenta el que mos espera, no?, estos dies. Que per cert, aquí a la Ràpita, just aquest cap de setmana passat, el divendres passat, estareu en Festes del Carme, també vau estar en celebració, acabeu una celebració, comenceu una altra. Sí, aprofitem el Carme per a fer la presentació dels representants juvenils, per dir-ho així, i ja mos evitem que el dia del pregó se faci més llarg ficant les bandes a totes les noies o nois. No? Llavors, este dia ja mos va molt bé perquè és el dia o la nit que ja destinem a elles i després hi ha una orquestra o hi ha un concert on ja tenim una feina feta que aprofitem el Carme, que és una setmana abans. Rafa, qui serà enguany qui fa el pregó d'obertura d'aquestes festes? Doncs mira, enguany tenim a Vicky Bòria, que ha sigut professora i directora del Col·legi Carles III durant molts anys, vull dir, professora ho ha sigut sempre, els últims anys ha sigut directora, i penso que, bueno, després d'aquests anys que també hem passat, és una molt bona pregonera, perquè també té molt a dir, igual com l'any passat va ser un metge que pel que portàvem vivint, no?, era la persona més adequada per a poder dir com s'havia viscut o com s'havia plantejat o havíem fet aquesta pandèmia, penso que ara la part d'una professora també mos dirà molt de com s'ha reiniciat tot això ara. No? I a part de les festes majors que arrenquen aquesta setmana, que ha tingut la prova amb les festes del Carme, durant tot l'agost hi ha preparades activitats culturals. Hi ha una agenda cultural molt extensa a la Ràpita perquè la gent pugui gaudir de l'estiu amb tots els sí, dos colors. No? Se busca que bueno, la setmana de festes és la més intensa perquè són 10 dies des de matí a la nit, i després ja tenim que durant l'agost hi ha activitats més diverses en platges o zones també més de cara a la mar, on se fan des de tallers infantils o es fa ball o ioga o diferents cosetes, que penso que és el que acabarà de dinamitzar que la gent que ve de fora o la mateixa gent del poble a l'agost també tingui algunes activitats vora mar o passeig per acabar de refrescar-se o que no sigui tan pesat aquesta calor que estem vivint. No? Permet-me que pregunti si dins de totes aquestes activitats, tant com de l'agost com de les festes que abans ho comentaves, hi haurà activitats relacionades amb la morra, amb el joc de la morra. Correcte. Enguany celebrem el 39è campionat, és a dir, que estem a un any de celebrar els 40, l'haguéssim celebrat enguany si la pandèmia no mos ho hagués parat. I sí, la morra últimament vam fer un viatge a la Savoia, a Besans, a França, som tercers del món, un campionat amb 80 parelles, i també enguany el campionat de... Primer comencem amb el del Carme, dels mariners, ara tenim el de festes, i la veritat és que serà el primer campionat de festes que fem dins de la Bombonera, que serà un espai on tindrem 4 rings i un espai on la gent podrà veure com passen les partides, unes pantalles on poder representar els resultats i tot, i penso que tenim diverses coses enguany que poden sorprendre. Bueno, el que intentem és que la gent sorprengui, no?, se pugui sorprendre de que sigui un any on per fi podrem tornar a disfrutar a tutipleni. No? Rafa, moltes gràcies per haver-nos acompanyat en directe a l'Illa dels Flamencs i haver-nos explicat tot plegat. Et diria de jugar a la morra, però no ens donarà temps, perquè no... Vindrem a jugar a la morra, vale. Vindrem a veure com es juga a la morra, que crec que aquí a Canal Terres de l'Ebre n'ha après una mica. De fet, practicant, perquè és sobretot agilitat mental. Correcte, la pràctica fa mestres, diuen, vull dir que exacte. Vos esperarem. Gràcies, Rafa, que vagi molt bé i molt bon estiu. A vosaltres. I nosaltres anem a veure imatges en directe de nou de la Biblioteca Marcel·lí Domingo. No sé si els nostres companys estan preparats amb alguna connexió o simplement podem oferir imatges en directe de la biblioteca. Anem a veure si podem connectar amb ells en directe. Sí, són imatges dels preparatius de la biblioteca i del contacontes que s'ha preparat. Crec que la que veig al fons és la Griselda. No ho veig bé, eh? No, si el Ferran, el company que està a la imatge, es prepara. Sí, efectivament, és la Griselda Fornós, amb qui en seguit serem en ella en directe. Per seguir aquest contacontes especial de l'aniversari de la biblioteca que es diu El misteri de la Biblioteca Marcel·lí Domingo. Per tant, descobrirem avui quin misteri amaga aquesta biblioteca. I veig de fons
als serveis de neteja, la senyora de la neteja que està ficant-ho tot a punt. D'aquí uns instants serem en directe allí i nosaltres fem una aturada per la publicitat, 3 minutets, i tornem a ser aquí, a l'estret de l'Illa dels Flamencs, en res, en uns instants, 3 minuts. Fins ara. Vale. I marxem ara nosaltres cap a la Biblioteca de Tortosa, on hi és el Dani Camacho i el Ferran Jovaní. Dani Camacho, estàs acompanyat, crec, ara de la Irene i de la Rosa, que ens explicaran com es celebrarà aquest aniversari, les activitats que s'han preparat, i una de les coses especials que es repartirà entre els xiquets i xiquetes que vagin avui a veure aquest contacontes, no? Perquè és un aniversari i un ecoaniversari, també. Sí, com dèiem, avui la Biblioteca Mercè Domingo de Tortosa complís 16 anys i per això també abans hem parlat amb el regidor de Cultura d'aquí, de l'Ajuntament de Tortosa, però ara ho volem fer amb la seva directora, Irene Prades. Bon dia. Hola, molt bon dia. També fem una mica de balanç d'estos 16 anys que han donat per a molt. La veritat és que estem molt orgullosos d'aquests 16 anys, com ha anat la biblioteca evolucionant i adaptant-se també a les necessitats dels nostres usuaris i usuaris. Com ha dit el nostre regidor Enric Roig, ha estat un gran contenedor cultural i ha fet activitats com contacontes per als més petits, clubs de lectura, per a adults, també per a joves. És a dir, que hem anat programant activitats diverses, un ventall divers per a totes les necessitats lectores de la nostra ciutadania. I això doncs, és el que jo destacaria d'aquests 16 anys, no? Com ha anat evolucionant també en espais, perquè hem anat creant nous punts de lectura, una sala per a joves que no existia a les Terres de l'Ebre, amb material i mobiliari, llibres adreçats als joves, que no se tenien en compte les biblioteques fins fa poc, perquè a les biblioteques només pensàvem en les sales infantils i les sales d'adults. Llavors els joves els tenim una mica com a discriminats i des de fa 4 anys aquesta sala, la segona planta, és la que nosaltres destaquem com a més innovadora i que podríem dir especial, no? que ens fa sentir també molt orgullosos. I avui, estos 16 anys, quines activitats fareu? Aquest any hem volgut dedicar-la als petits. Nosaltres hi ha una activitat que és la de Bebeteca, des de fa 11 o 12 anys. És la nostra activitat estrella, se pot dir, perquè té molt èxit. I són les famílies les que venen amb els seus infants de 0 a 3 anys per apropar-los al món del llibre. És la primera experiència que ells tenen en el món de les biblioteques, en el món de la biblioteca, en la nostra, claro. I llavors el que volem és, diguéssim, apropar-los amb aquesta activitat de contacontes, que la Grisel la Fornós ens farà sobre un llibre, bueno, és un conte que hi ha adaptat i es diu El misteri de la biblioteca. Llavors no sabem quin és aquest misteri, però esdevinarem ara, d'aquí una estoneta. I després també la Grisela pues, farà una activitat musical per a tots els nens i nenes que vindran dels campus de la ciutat, que ne són uns 260 aproximadament. Jo crec que quasi tots els campus de la nostra ciutat els veurem aquí a les 11 d'aquest matí. Moltíssimes gràcies, Irene. Estarem pendents d'aquí breus instants d'aquest aniversari, però a més, a tots els xiquets que vinguin avui se'ls donarà un obsequi, no? Rosa, com és això? Hola, bon dia. Sí, hem preparat un regal per a tots els assistents al Contacontes i com podeu veure, aquest any ho hem volgut relacionar amb el projecte que hem presentat a la campanya d'animació a la lectura i que hem estat guardonats al Maria Moliner i volem fer un aniversari ecoaniversari. Llavors hem preparat unes plantes que tenim aquí i que obsequiarem amb tots els xiquets que vinguin dels campus o de les famílies. Perfecte, aquí podem llegir perquè és un ecoaniversari, no, li dieu? Sí, el projecte d'animació a la lectura tracta sobre els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, i com ja sabeu tenim un paper molt important per cuidar la natura i el nostre planeta, i hem pensat que millor que promoure-ho amb aquest ecoregal, ecoaniversari dels 16 anys de la Biblioteca Mercè i Domingo. Moltíssimes gràcies, Rosa, i d'aquí breus instants tornarem a connectar amb vosaltres per ensenyar-vos el contacontes que tindrà lloc aquí a les 11 del matí. Amb tu en directe volem descobrir aquest misteri per poder descobrir com acabarà el conte del misteri de la Biblioteca Marcel·lí Domingo de Tortosa. Gràcies per haver-nos apropat aquesta manera de poder celebrar el 16è aniversari. I a continuació volem parlar del Renaixement. Per tant, no ens movem de Tortosa i saludem el nostre proper convidat, que és el Domingo Tomàs. Domingo, endavant. Com estàs?
Hola, molt bones. Molt bones. Gràcies per ser avui aquí, perquè som conscients que a poques hores, a menys d'un dia de començar aquesta festa, la cosa està en plena ebullició. Bueno, està en plena ebullició, però s'ha de dir que a poques hores de començar la festa ja no tota la responsabilitat recau sobre el regidor de la Festa del Naixement, sinó que hi ha moltíssima gent al carrer, gent que representa entitats, a diferents col·lectius que en definitiva donen servei i fan gran la festa, i podríem dir que tenim tot un exèrcit de gent treballant per tal de que sigui possible la 25a edició de la Festa del Renaixement. Fantàstic, doncs Domingo, et convido que te puguis Gràcies. Seure un ratet aquí amb nosaltres per poder-nos explicar detalls d'aquesta festa especial, un 25 aniversari, amb moltes novetats, ara parlem d'algunes de les que s'han preparat. Quantes persones hi ha implicades al Renaixement? Ara parles d'un exèrcit de persones. Clar, entre actors, entre muntadors, brigada municipal, treballadors de l'Ajuntament, voluntaris, gent que s'hi volca i que participa com a empresa o com a restauració. Hi ha molta gent implicada. Moltíssima gent implicada. Moltíssima gent implicada. I, a més, vull recordar que també que és un d'estos esdeveniments que està valorat. Segurament no estaria actualitzat, però sí que està valorat. I l'impacte econòmic de la Festa del Renaixement està al voltant dels 6 milions d'euros. Per tant, jo crec que això, d'alguna manera, ja és una falca d'entrada per aquesta pregunta que em fas. Porto uns dies dient que tenim més de 800 persones vestides d'època, formant part directament d'aquells col·lectius que participen i que són espectacles de la pròpia festa o formen part dels actes propis de la pròpia festa, però a més si sumem damunt totes aquestes estructures de personal, de professionals, de tècnics de sonorització, de muntatge, de desmuntatge, equips de neteja, tenim potser al voltant de 2.000 persones treballant directament en la Festa del Renaixement. Ara mateix està posant tot a punt per una festa que una de les principals novetats que presenta és el respecte al medi ambient a través d'uns gots reutilitzables que es van presentar fa pocs dies a la plaça de l'Ajuntament. Com d'important era fer aquest pas, que a més són gots personalitzats per la festa, no? Sí, era important, i d'aquí una vegada més el fet d'estar rodejat de gent que fa la seva feina i que va tirant i que va buscant coses, el personal de festes va posar damunt de la taula diferents opcions en quant a la possibilitat d'aquesta estructura de gots, i hem defugit una mica d'aquella moda que hi havia de got de plàstic i en aquest punt també retornable, i s'ha descartat per diverses coses, perquè té un punt d'insostenibilitat i perquè a més els gots no acaben sent tampoc biodegradables. Sí que hi ha una reducció de consum de plàstic destriable al moment, pràcticament, als pocs segons d'acabar de beure ja tires el got, i ens va fer molta gràcia el fet d'introduir un producte que està construït, fabricat a base de clofolla d'arròs, i que damunt podríem dir que és d'economia circular o pràcticament de quilòmetre zero, no? Perquè aquesta primera part de la matèria primera ja s'elabora concretament a Amposta, a la cooperativa arrossera d'Amposta, i a partir d'aquí ja s'inicia tot el procés de fabricació d'aquests gots de clofolla d'arròs, que estaran al preu a les tavernes, als establiments que formen part d'aquesta estructura de la festa, al preu d'un euro, i que és un got que després la gent se pot acabar emportant a casa i que seguirà formant part del nostre dia a dia, de la vida quotidiana, perquè és un got que el podràs utilitzar, que el pots posar al rentavaixelles, que el pots posar al microones i que, per tant, té garantitzades al voltant d'unes 300 utilitzacions. Aquesta és la part sostenible de l'esdeveniment. Parlem d'un esdeveniment amb molts espectacles i, deies, 2.000 persones implicades i més de 3.000 ciutadans vestits d'època que també conformen aquesta festa i la fan especial perquè mantenen la seva essència. Hi ha moltes persones que aquests dies han anat a comprar vestits, que els lloguen. Jo desvetllaré quin vestit portaré el divendres, perquè en directe aquí al programa anirem vestits també del Renaixement. Hi ha moltes persones implicades i l'essència de la gent de Tortosa que es vesteix, o la gent que ve de fora, que lloga un vestit per també formar part de la festa, és molt especial i important també, no? És molt important. A mi m'agradaria que ens comencéssim a quedar també en aquell concepte de que és un esdeveniment singular. Al final, a nivell de país, hi ha una sèrie de propostes concretes, cada una en el seu àmbit, que poden tindre la consideració de singular, i la Festa del Renaixement n'és una d'elles sense cap dubte. No? És un esdeveniment que ens aporta tot un component de companyies internacionals, i podríem dir que la Festa del Renaixement, en una descripció, en un únic esdeveniment, són moltes coses, no? Perquè per una part hi ha una part de dinamització
i de promoció de la pròpia ciutat i el territori. Al final, la ciutat sense el territori sense la ciutat, jo crec que no s'entendrien, i la Festa del Renaixement juga precisament este paper ròtula d'encaix en tot això, no? És una festa que, a més, incorpora el que podria ser un festival, ho estem veient en imatges, no? Un festival singular de diferents disciplines artístiques, no? Companyies internacionals vingudes d'arreu, més de 60 espectacles, i conjugant tota una sèrie de variants i d'arts escèniques que el fan d'alguna manera pues especial. I a la vegada és un esdeveniment que acaba sent esdeveniment de referència i un esdeveniment en el qual ens acaben visitant moltíssims promotors i programadors d'arreu. La Festa del Renaixement s'ha convertit en aquella festa en la qual tenim molts d'observadors que venen aquí en la voluntat d'intentar emportar-se alguna idea en quant a temes d'engalanament, de muntatge, d'infraestructures, d'espais, i, per què no, sortir d'aquí també en diferents contactes per tal de contractar algunes de les companyies que actuen durant els dies de la festa. Dit això, acabem sabent que hi ha companyies que venen de fora que, gràcies a la Festa del Renaixement, acaben tenint actuacions contractades en diferents punts de l'estat espanyol. O tenim grups locals, d'estos que són la referència, la icona de la Festa del Renaixement, i els que ens marca la diferència a tot allò que pugui fer la gent simplement contractant, que acaben tenint també contractacions tancades, en este cas, no solament en el conjunt de l'estat espanyol, sinó que molts d'ells acaben lligant a Tortosa una agenda internacional. Molt ràpidament, Domingo, perquè abans volem ficar-te a prova del Renaixement, però abans t'he de fer dues preguntes, que són els dos nous espais que ha guanyat la ciutat i que després de dos anys de pandèmia podrà viure la Festa del Renaixement. Per una banda, la plaça de l'Ajuntament, que elimina la font i té un espai molt més diàfan, i per l'altra part, la plaça de la Catedral, que enguany també serà protagonista de molts dels actes, no? Sí, i mira, ara te diré aquell tòpic, no?, de m'agrada que em faci aquesta pregunta, però realment m'agrada que em féssiu aquesta pregunta per una raó, perquè al final són dos espais que s'han tractat de manera absolutament diferent, radicalment diferent. Plaça de l'Ajuntament. Tenim una obra finalitzada que ens permet utilitzar la plaça sense la font al mig, que ens condicionava moltíssim al muntatge. A vosaltres també, en temes de retransmissió, me consta que us condicionava moltíssim. Per tant, és la posada de llarg, i mai més ben dit, la de posada de llarg, de la plaça Ajuntament, perquè té un engalanament excepcional en uns cortinatges i en una vestimenta que la fa, jo diria que, més encantadora del que per si ja aconseguíem que fos durant els dies de la Festa del Renaixement. I en contrapartida tenim la plaça de la Catedral, que aquí l'objectiu i el perfil ha estat absolutament diferent. No està sobrecarregada, no està en cap tipus d'engalanament, és la plaça de la Catedral, el natural. S'ha de viure tal qual ha quedat. Jo penso que la gent que ens visita durant els dies de la festa ha de disfrutar sense res que pugui molestar-nos d'esta rehabilitació magnífica de la façana i d'esta obra de la plaça, que al final, sense necessitat de tindre un engalanament ostentós i sobrecarregat, acabarà sent un punt dinàmic, viu, on hi passaran moltíssimes coses. Entre elles, també, la projecció d'un vídeo d'una reconstrucció que recomano a la gent que vagi per la nit per tal de poder-ho veure, de la façana fluvial de la ciutat al segle XVI. I això també, el fet que no estiguin les cases i que guanyem aquest espai d'obertura, aquesta plaça, aquest balcó, aquest mirador, també ens ha portat a introduir un nou espai que és el clos del riu, el parc de la Fira, una zona verda, una zona enarbrat, una zona en la qual hi passaran també moltíssimes coses i que no hagués estat possible, de fet no ha estat possible fins ara, perquè teníem aquesta barrera que era aquest trencadís en el qual no acabàvem de sortir projectant-nos directament al riu. Doncs dos espais nous que descobrirem durant el Renaixement per la gent que encara no hagi visitat Tortosa. Saps el que és el Passar la Cabra? Ep! Ara aquí m'agafes. Té alguna cosa a veure amb el Renaixement, no, això? No, té bon perquè... dels flamencs. Anem amb el Passar la Cabra, va. Company, som-hi. És una secció del programa. Vale. A
Aquí tenim el Passa la Cabra, que és secció que recuperem aquí a l'Illa dels Flamencs. Domingo, ara et punxaran a aquesta càmera, a la 2, i t'apareixerà el rosco on et sortiran totes les lletres. Atenció, perquè és un rosco especial, perquè té un flamenc. Avui explicarem per què. Perquè el rosco normal de l'Estret de Magallanes no el té, és de color blau, aquest és de color lila i té el flamenc. Saps com funciona? Saps com... Bueno, imagino que és com este programa que de tant en tant hem vist per la tele, no? En los cascos i... Exacte. Una adaptació. És una adaptació a l'Illa dels Flamencs. Molt bé. Amb la... Que res, Passa la Cabra Blanca. Passa la Cabra Blanca, exacte. La cabra de Rasquera és. Molt bé, molt bé, molt bé. És autòctona, aquesta. Molt bé. Anem amb la A. Comença per la A, regió italiana amb tradició abanderada. Bueno, serien los de Arezzo, no? Correcte. Conté la B, cognom de l'artista que va pintar els frescs de la Capilla Sixtina de Roma durant el Renaixement. Cognom de l'artista que va pintar els frescs de la Capilla Sixtina durant el Renaixement. Aquí mos peguem un lío, vull dir, n'hi han tants... El nom és Miguel Ángel. Miguel Ángel, i el cognom... El cognom aquí... El cognom és més complicat. És molt complicat, és trampa, és molt trampa. Buonarroti. Buonarroti. Jo crec que aquesta, bueno, molt poca gent l'hagués encertat. Sí, no, és complicat. Sí, havíem de ficar una pregunta complicada, sí, sí. Perquè la següent crec que serà fàcil. Amb la E, comença per la E. Nom que dona títol a una de les tavernes més típiques del Renaixement a Tortosa. Home, la del Provincial, que també podria ser la P, però que és la d'Enrico. Correcte. Molt bé. I atenció, perquè ara anem en aquesta lletra, que és el flamenc, que és lletra flamenc, perquè conté la paraula flamenc. Moviment artístic que va néixer durant l'època en què s'inspira Tortosa a la festa d'aquesta setmana. Conté la paraula flamenc. És una conjugació de paraules. Conjugació de dues paraules. Aquestes preguntes trampa no es poden fer en aquesta intensitat de, en esta intensitat de muntatge. Vull dir, ves i posa't a pensar. És complicat ara sí, pensar. No, és sí, que, sí, claro, sí. Esta és trampa. Està clar que el flamenc està introduït en molts aspectes del buidat històric que ens acompanyen. El programa este incorporava el comodín del públic. El comodín de la llamada. No? El Renaixement flamenc, no? Renaixement flamenc, correcte. Pues punt per al Domingo. 3 de 4, molt bé. Bueno, molt bé. Que n'hi ha que no t'encerten cap. No, bueno, déu-n'hi-do. De fet, l'exdirector de TV3, el Vicent Sánchez, que va estar aquí fa 2 anys aproximadament, em va encertar 2 de 4, Per tant, ha superat el... Potser li vau fer especialment per allò de dir, vinga, que vegin que també, no?, que a nivell de territori sabem treballar d'una altra manera. Que per cert, Domingo, esteu d'aniversari, avui amb la biblioteca. Que hem tingut abans d'Enric Roig en directe, la Irene i la Rosa, que també ens han explicat quin és l'aniversari. Marxem una altra vegada cap allà. Deixem que tu puguis marxar cap al Renaixement per últim detall. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marcos, i disfrutar. Gràcies. I nosaltres tornem en directe a la Biblioteca de Tortosa, perquè allí el nostre company Dani Camacho està molt ben acompanyat de la Griselda Fornós, que és la creadora d'aquesta història del misteri de la biblioteca. No sé si, Dani, per fi podrem descobrir ja quin és aquest misteri, si ens haurem d'esperar que s'acabi el contacontes. Com ho fem, això? Has pogut haver dit alguna cosa? Veig aquí uns peluches, no sé exactament... Dani, què ens en pots explicar? És aquest el misteri? O el misteri és perquè no et sento. Ara et veig. A veure, Dani, explica'ns. Així, Roger, no sé si em sentiu, perquè aquí ja hi ha molts de xiquets preparats per a veure el contacontes. Com parlàvem abans, fan 16 anys de biblioteca i ho celebraran entre els xiquets del campus, com podem veure aquí, tots els xiquets dels campus de Tortosa, amb un contacontes protagonitzat per Griselda Fornós. Sí. Explica'ns una mica sobre què anirà aquest contacontes. Doncs és un contacontes personalitzat perquè s'ha de celebrar, que és el 16è aniversari, i hem pensat, doncs, bueno, he pensat fer-lo una mica amb l'entorn, un misteri, una aventura, però sobretot doncs, que acabi dintre de la biblioteca mateix perquè vegin les runes, les arqueològiques i una miqueta que entenguin la màgia de la lectura. I hi haurà un misteri, no?, que haurem de descobrir. Per suposat, i ens han d'ajudar, perquè sense ells no podrem solucionar-ho, això està claríssim. O sigui, hauran de cooperar molt bé, no? Sí. Què hauran de fer els xiquets? Mira, ells tota l'estona m'han d'ajudar a cantar, a moure's, a solucionar algun enigma, perquè també hi ha alguna endivinalla. Sense ells és que no podem. Tenim els nostres personatges que ens ajudaran a viure l'aventura
i els necessitem amb ells, també. Com participaran aquests protagonistes a la història? Doncs nosaltres vivim l'aventura de la mà d'un ratolín, unes ratolines, un castor, un gatet, una aranyeta, i amb ells aprenem tot el que és col·laborar, estimar-se, cuidar un dels altres. És una manera d'explicar-ho. Griselda, com que també hi haurà cançons, si et sembla, t'escoltem alguna d'aquestes cançons? Mira, he fet una petita cançó, que és la cançó del castor, que després la farem amb els nens amb gestos, i si voleu us la faig ara un momentet. I tant, t'escoltem. Un castor que tenia unes ulleres i guardava molts retalls al calaix de les cireres. Cada dia al despertar s'estirava molt content i llegia aventures que el feien sentir valent. M'ajudareu a cantar-la, aquesta? Sí! Sí? Sabeu? Heu de fer gestos. Veure, diu, hi havia un castor que tenia unes ulleres. Com són les ulleres? A veure, les dues manetes. Molt bé. I guardava els reptals al calaix de les cireres. Així ho guardem al calaix. Així guardem retalls, sí? Cada dia al despertar s'estirava molt content. Com us aixequeu pel matí? Com us estireu? Oh, sí! I després, quan llegia aventures, se sentia molt valent. A veure com us sentiu, valents, valentes. Valentes i tothom, molt bé. Ara m'ajudeu a cantar-la fent els gestos. Què us sembla? Preparat tothom? Sí. Molt bé. Hi havia un castor que tenia unes ulleres i guardava molts retalls al calaix de les... Cada dia al despertar s'estirava molt content i llegia aventures que el feien sentir valent. Molt bé. Què us sembla si ho cantem amb la castora, ara? Hi havia una castora que tenia unes... i guardava molts retalls al calaix de... del televisió. Marxin ràpidament cap a la Biblioteca de Tortosa per descobrir aquest contacontes on hi ha 200 nens i nenes que, déu-n'hi-do, que avui podran gaudir d'aquesta experiència fantàstica. Dani Camacho, Ferran Jovaní, moltes gràcies per haver fet l'esforç d'anar fins allà. Gràcies per haver-nos apropat aquest aniversari. També gràcies a totes les persones que feu possible aquest programa. I d'aquí uns instants ens aproparem nosaltres per descobrir com acaba aquest misteri. Arribem al final de l'Illa dels Flamencs d'avui. Nosaltres tornem el divendres. I divendres és dia de brencs de vacances. Per tant, és bon moment per recordar quin és el correu electrònic, el número de telèfon a través d'on ens podeu fer arribar les vostres imatges de com esteu vivint les vacances. Aquí teniu el correu electrònic, flamencs@ebredigital.cat. També hi ha el número de telèfon que podeu trobar a la nostra web, ebredigital.cat, a través de la qual també ens podeu fer arribar vídeos de com esteu vivint les vacances, i us ho ensenyarem el divendres. També recordem que demà, aquí a Canal Terres de l'Ebre, es podrà viure en directe la inauguració de la 25a edició de la Festa del Renaixement, un aniversari molt especial des de la plaça de l'Ajuntament, engalanada d'una forma molt especial. Per tant, imatge molt diferent a la que estem acostumats a viure d'altres edicions, i és un bon moment també per apropar-nos a Tortosa i gaudir durant aquests dies d'aquesta festa tan especial. Per una altra banda, tenim les festes de la Ràpita, els contacontes, els contes que ens han explicat, i el divendres descobrirem moltes altres coses aquí al programa. Mentre nosaltres els deixem aquí amb la programació de Canal Terres de l'Ebre, que també poden consultar a ebredigital.cat. Siguin feliços. Fins divendres.